els digueu la paraula amb en Quim i amb l'Eduard i que ells mateixos vagin desengranant tot el tema del Diestar i us ho expliquin bé com va tot això. Molt bé, doncs vinga, bon dia. Com que això és una cosa pràctica i aquí hi ha molta gent que realment en sap molt més que jo personalment, perquè no deixo de ser un operador que vam començar amb el tema del Diestar, hauria ser pel 2007, quan Icom va passar uns primers repetidors de préstec, per dir-ho així, cedits, en aquest cas Expocom, a través de URB en aquell aspecte, i es va començar el que seria la història del Diestar, que ha tingut les seves pujades, les seves baixades, i passat el 2012, quan Toni em corregirà, la cosa va anar afluixant, 2012-2013, i llavors, últimament, amb els nous equips que han anat sortint, les noves línies, doncs d'alguna manera ara crec que podem aprofitar-ho molt més, a part de fer-ho servir per altres funcions de satèl·lit i de tot això. Hola, bon dia a tothom. A veure, el Diestar és una norma que va entrar als japonesos, crec que és d'Icom, sobre l'any 2001-2002. I aquí a casa nostra vam començar interessant-se doncs, el 2006, el Radio Club Castellà van aconseguir un repetidor i quan vam veure tot això, doncs, vam veure veu digital, una cosa molt novedosa i ens vam posar bastant. En aquell temps els equips eren bastant carots, perquè havies d'agafar un equip de ràdio analògic i insertar-li una targeta que t'adaptava a digital. Però tot i amb això era car. Llavors per fer equips d'aquests inclús vam arribar a dissenyar sobre el 2007. Vam dissenyar un adaptador, que és aquest que estan aquí funcionant, que adaptava una ràdio analògica a digital a través de tot un mòdem que es va dissenyar. I ara casualment, ha passat els anys, i l'amic Marcelí, que sembla que era l'any passat, va dir, mira, això no, tu no vas fer un mòdem de Diestar? Sí, encara per casa d'ocórrer alguna cosa. Per casa d'ocórrer alguna cosa així, vaig trobar unes plaques que havia fet servir de prosa, perquè vaig passar, i ell l'ha actualitzat. Llavors, serà una mentida que una tecnologia de l'any 2001, que aquí a casa nostra es va començar a popularitzar l'any 2007, a l'any 2024 s'ha ressuscitat i està funcionant doncs, aquest mòdem com un equip pràcticament dels que ve. F, que és exclusivament d'Estar, aquí no hi ha passarel·les, no ens contestarà ningú per DMR o per C4, perquè només és d'Estar, i ara el Josep de Martorell havia fet unes proves i té engegat un reflector que és l'XCAT, que també doncs, és un reflector purament d'Estar, que també ens hi trobem i també ens serveix per passar fotografies, per fer proves, perquè ens vam trobar, això sap el Quim, que clar, si tu tens d'Estar, jo puc estar parlant, per exemple, doncs amb tu, Joan Ramon, i mentre parlem amb el mateix QSO que estem tots, ell i jo ens podem estar enviant fotografies. Però què passa? Que si les enviem ell i jo prou, i no diem res, sents uns sorollets a darrere, pip, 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 i la portadora queda allà al 2-14-60, la gent... Això sí que llem. Llavors, quan tu l'envies, doncs clar, què passa? Que la gent diu, hòstia, veig allà, hi ha 3 etxe, durant 3 minuts i no em sentim res, ja et truquen. Escolta, se t'ha deixat el PTT? No, és que estava enviant una fotografia. Això ens va passar al principi. És lx-urcat.dns.net. D'acord? Aquí tenim l'indicatiu nostre, que l'hem de tenir, i punt. No necessitem res més. La Z, pots posar la lletra que vulguis. El que passa que Diestar, com hi ha de la A a la Z, com el terminal mode és una cosa relativament nova, t'aconsellen que posis l'última lletra de l'abecedari. Però no vol dir que tothom que surti amb la Z vagi en terminal mode. No vol dir això. Però s'aconsella, atenció, posa l'última que no passa res. D'acord? Doncs un cop sortim d'aquí, veus? Tanquem. I aquí ho escrius. Tot això que ara estic fent així és a mà. El programa que té Icom per Windows et permet inclús no haver d'escriure res. Vull dir, ho escrius tu un momentet arriba i enter. I ja et posa l'emissora ella sola el reflector que tu vulguis. Perquè clar, si ara tu ara digues hòstia, estic avui canviant de reflectors constantment. Home, això és un rotllo. Això és una cosa puntual. Exacte. Quan vas allà amb el programa, el que deia el Dosi, el Tango Juliet,
i si no és el d'oci, doncs el propi sistema d'ICUM també funciona perfectament. D'acord?